Els Premis Emprenedors a l'Empordà han donat a conèixer els guanyadors d'aquesta edició 2020 amb un acte virtual des del Teatre de Roses i amb la participació de les diferents entitats organitzadores que han fet públic el veredicte. La persona guanyadora del primer Premi Emprenedors a l'Empordà 2020 és Salvador Isern, amb el projecte Mola. Crear un bonic aparador perquè el que s'anomena, diguem-ne, productes de proximitat tinguin arribada en el públic. La persona guanyadora del segon Premi Emprenedors a l'Empordà 2020 és Anna Puigbert Aymà, amb el projecte Tiffany's Entrenament Rural. Tiffany's és natura, és bon rotllo, és activitat física i és Empordà. Les persones guanyadores del Premi Idea de Negoci, Categoria, Batxillerat i Cicles Formatius són Lídia Garcia, Paola Monroy i Laia Rovira, com a projecte Cooperativa Somnis d'Arreu, de l'Institut Ramon Muntaner de Figueres. Amb aquesta cooperativa el que fem és solventar dues necessitats bàsiques que tenen els joves migrants sense referents majors de 18 anys, perquè un cop assoleixen la majoria d'edat es troben que estan desemparats. Les dues necessitats principals que tenen són la inserció sociolaboral i tema d'habitatge. Finalment, el Premi Jove Empresari 2020 ha estat per Esteve Guerra, del Càmping Bassegoda. S'ha valorat el caràcter innovador de l'empresa, les polítiques de responsabilitat social que apliquen i la diversificació de l'oferta turística amb la creació de l'Observatori Astronòmic d'Albanyà.